dissabte en una vetllada castellera el seu segon 4 de 8. Amb aquest castell, el 4 de 8, els bordegassos van coronar una gran actuació, una de les millors dels darrers temps. La plaça de la Vila va veure i viure amb emoció aquesta jornada castellera, amb motiu de la festa major. El 4 de 8 va iniciar-se amb una construcció força sòlida, aconseguint finalment l'enxaneta coronar el castell, davant del deliri del nombrós públic que s'aplegà dissabte al vespre. En el moment de descarregar-lo, el castell va fer llenya, però el 4 de 8 ja estava coronat. Els bordegassos van completar la seva actuació carregant la Torre de 7 i el 3 de 7. També van participar en la diada dels castellers de Vilafranca, que van aconseguir amb total seguretat el 3 de 8, la Torre de 8, el 4 de 8 i 2 pilars de 5. Els xiquets d'Alcover van pujar un 5 de 7, un 4 de 7, la Torre de 6 i un pilar de 5, mentre que els de Castelldefels van completar un 4 de 7, un 3 de 7 i una torre de 6.